El romancer Jaume Arnella vol portar, de manera regular, la cançó de taverna als bars i restaurants de Santa Eulàlia. Per això, cada dijous fins Nadal, Arnella i el conjunt Sí Senyor, acompanyats d'altres músics de Santa Eulàlia, interpretaran peces populars relacionades amb l'amor i el vi al bar de la fàbrica. Tot plegat de 8:15 a les 10 del vespre. Amb aquestes sessions de música en viu, el romancer santaeulalienc pretén tirar endavant una prova pilot que, a partir del gener, es podia estendre als establiments del poble que ho sol·licitin. Vam anar a Irlanda. I resulta que a Irlanda jo vaig quedar impressionat, bueno, el paisatge, tot molt bonic, però a cada poble i poblet hi havia un bar o dos i a cada bar o pub hi havia un músic o dos tocant. I tota gent mamant i cantant. I em va arribar a l'ànima i vaig dir, això ho hem de poder fer a Santa Eulàlia, perquè a Santa Eulàlia hi ha molts músics i hi ha molts bars. La nova experiència que proposen Jaume Arnella i el grup Sí Senyor comptarà cada dijous amb la participació d'altres músics locals amb qui el romancer ja ha contactat i en alguns casos ha assajat algunes peces. A més, Arnella obre la porta d'aquestes cantades als joves intèrprets de Santa Eulàlia. Estem mirant també tant amb l'Escola de la Vall d'Altenes de Música com amb el de Capo, aviam si tenen alguns alumnes que ja els agradi una mica de marro i que s'atreveixi a portar aquí l'instrument i diu, vale, aquí ens hi llancem. I a lo millor n'hi ha un que diu, és que jo m'he estudiat una partita de Bach i la vinc a tocar aquí. Ah, molt bé, el Bach també tocava a les tavernes. O sigui, i llavors, doncs, que ens... Bueno, jo què sé. A mi, jo estic molt il·lusionat. Per aquestes sessions, Jaume Arnella ha preparat un cançoner amb 43 peces relacionades amb l'amor i el vi. La primera trobada, aquest dijous al vespre, a la fàbrica. Probablement s'hi podran escoltar les conegudíssimes Rondes del Vi, que fa 20 anys el propi Arnella va recollir en el treball Cançons de Taverna amb una quinzena de peces populars més.